La nit del 18 d'agost de 2013 van haver-hi 567 històries d'amor a Barcelona. Nosaltres te n'explicarem 6. La Roser està sortint amb el Ricard des de fa un any. Paral·lelament tenim en Joan, que ha organitzat un sopar amb tota la colla. Com es diu en Woki t'estimo? Entre ells hi ha la Clara i l'Héctor, que tot just acaben de tenir una nena, i la Judit, de la qual en Joan sempre ha estat enamorat, i el marit de la Judit, en Toni. Al mateix temps, en Guillem s'ha enamorat per primera vegada de la Sara, una noia que està convençuda de que aquesta nit serà la fi del món. També trobarem el Jordi, una jove promesa del futbol que ens amaga... ¿A ti quién te quiere, coño? Un petit secret. Anda, tira, maricón. Hey, tíos, vos presenten a Catherine, la meva amiga d'Erasmus. Nice to meet you. Claro que sí, muy nice, hostia. I tindrem l'Oriol i l'Adrián, que es volen lligar a la mateixa tia. ¿Qué dice? ¿Qué dice? It will be amazing. Amazing, hazme un parte, cabrón, que no me entero. Tío, no puedo estar haciendo traductor, que me talles el rollo. Finalment tenim a la Laura i el Carles, una parella que aquesta nit descobriran si seran pares. Analógico, de toda la vida, las dos líneas. 99% de fiabilidad, uso fácil y claro. Predictor. Cuando tú vienes a comprar un bicho de estos, ¿qué compras? ¿Un? Predictor. Pues ya está. I és just en aquell moment quan la Roser es retrobarà amb l'Albert, el seu ex. Roser? Minuts abans que en Jordi i en Marc descobreixin que encara viuen envoltats de prejudicis. Amb aquest rotllete que us porteu entre vosaltres, què penseu fer? ¿Quién rollete? Va, ficatal. ¿Cómo que va, Ficatel? ¿A que no sabe ficar? Jo sé veure una parella gay quan la tinc al davant i també sé veure un problema quan se'm presenta. Jo mai he desitjat que la Judit deixés el seu marit. Albert Ricard. Encantado. Yo soy su novio. Si lo tenemos que esconder un poco, tampoco pasa nada, ¿no? Barcelona, nit d'estiu. Estrena 6 de setembre.